3 punts petits, suats i lluitats pel juvenil de l'Adam. Els de Sergio García han dominat un Constància que ha plantejat un partit defensiu amb una línia de 5 al darrere i han tingut paciència per decidir el maig al tram final. En un primer temps amb poques ocasions destacades, ha quedat clar des de l'inici que els locals prenien la batuta del joc i es plantaven a camp contrari buscant les primeres aproximacions a l'àrea rival. Els cervesers han anat madurant el partit i trepitjaven la zona de 3/4 amb certa freqüència, però la manca de precisió en la rematada no incomodava fins al moment el conjunt balear. Un parell d'intents de Sando i 2 ocasions més de Javi i Elliot no trobaven els 3 pals i sortien desviades esperant la intervenció del porter visitant. Una intervenció que ha arribat a les acaballes del primer temps en un desplaçament llarg de Beneite buscant la carrera d'Elliot a la banda dreta. El porter ha topat amb el davanter i l'acció ha estat sancionada amb la pena màxima i els vermells han trobat, des dels 11 metres, la fortuna que els va mancar la setmana passada. L'atacant suís ha transformat el llançament de penal i l'Adam marxava al vestidor amb un avantatge parcial. Els de Sergio García, conscients que el partit penjava d'un fil en una acció aïllada del joc, han saltat a la represa amb la intenció de sentenciar el resultat. Una gran combinació entre Javi i Sando ha estat a punt d'aconseguir-ho, però el porter ha refusat la rematada franca a boca de canó del davanter. Just després, una recuperació del mateix Javi a zona de 3/4 ha originat una ocasió molt clara del migcampista, que un defensor mallorquí ha acabat evitant amb una intervenció clau a la línia de gol. No estaven patint ensurts al darrere els de l'Estrella, però han vist com una pilotada llarga, penjada al cor de l'àrea, situava l'empat en el marcador al 68, retornant el partit a la casella de sortida en poc més de 20 minuts per al final. No han abaixat els braços els cervesers, que no volien deixar escapar 2 punts més a casa i, en canvi, acabarien sumant la segona victòria consecutiva a Horta aquesta temporada. Al minut 81, Javi Sarassa, amb una gran conducció, on ha anat avançant metres sense parar al costat esquerre de l'atac, ha trobat el moment precís per assistir a Juan Piera, que ha rematat de primeres al cor de l'àrea per situar el 2-1 en el marcador. Els visitants tenien poc temps per a la reacció, però, contràriament als seus interessos, han vist com l'Adam generava múltiples ocasions de gol, que finalment ha pogut acabar convertint en el tercer i definitiu gol. Primer, el porter ha salvat una doble oportunitat amb el xut llunyà de Javi i el rebot posterior de Jurado. Després, Robert ha olorat el gol, caçant l'esfèrica i executant una rematada acrobàtica dins l'àrea que ha marxat fregant l'arrel del pal. I de nou, Jurado n'ha tingut una de molt clara amb una rematada subtil quan el partit entrava al temps afegit. Una brillant acció individual de Yair ha permès a Jurado fer el tercer, no sense topar-se abans amb 2 aturades més del porter, fins que l'extrem dret ha pogut introduir la pilota dins la xarxa i segellar el partit per l'Adam. Bien, creo que hemos sabido sufrir en ese momento, porque creo que no hemos estado bien en un momento puntual que nos han metido el empate. Creo que hemos jugado mucho balón para atrás, pero en el global del partido creo que hemos estado muy bien. Hay que meter más ocasiones que tenemos y poder matar el partido antes de que nos puedan llegar el empate. Pero contento, yo creo que contento por el equipo, por los chavales, que creo que se merecen también esta victoria, como están trabajando no solo en el partido, en el día a día de los entrenamientos. Y nada, corregir eso, que no podamos regalarles nada, o que lo tengan muy difícil al final, que ellos se puedan meter en el partido y yo creo que esta es la línea a seguir, conseguir puntos, ganar y ir hacia arriba. He vist el partit millor del que esperava, sí que és vera que la primera mitja hora hem patit molt, sabíem que veníem a un camp contra un equip que per jo és el millor contra els que hem jugat fins ara, sabíem que era molt difícil, hem intentat això, la primera mitja hora salvada sabíem que ens arribarien i crec que l'hem duit bé, és vera que no han tingut balon, però no hem patit massa, no m'ho han xutat entre els 3 palos, i després hi ha una jugada final de la primera part que per jo era un penaltit, o si és que arriba a ser penal, i te decanta un poc el partit, em va succeir en el descans. La segona ha sortit molt bé, crec que hem estat superiors a la segona part, en el nostre futbol, perquè evidentment, tècnicament, són millors ells, però, en el final empates el partit i quan penses que el pot guanyar, perquè estàvem en un moment, te fiquen el 2-1 i ja després ho intentes i no arribes. Al final me'n vaig content per jugadors, perquè crec que
han demostrat que estan preparats per aquest tipus de partit. Sí que es vera que la calidad de l'Adam pues, es superior a la nostra. Una primera parte muy controlada, que nos encontramos con el penalti de Elliot en los primeros instantes y metemos el 1-0, y luego ya hasta el gol de ellos no hemos sufrido casi, y luego hemos sabido darle la vuelta a la situación, que era una situación complicada, con el empate de ellos, y nada, muy contento por la victoria, por mi primer gol, y a la semana siguiente hacer bueno estos 3 puntos. La divisió d'honor no s'atura i l'Adam tindrà un nou compromís exigent el pròxim cap de setmana, quan visitarà el Nàstic de Tarragona dissabte a les 4 de la tarda.